Si volem crear un fòrum on els estudiants debatin sobre un o varis temes, ho hem de fer per mitjà de l'activitat Fòrum. Per a fer-ho, ens dirigim a la pàgina principal del nostre curs i activem el mode edició. Acte seguit, clicarem sobre Afegeix una activitat o un recurs i escollirem l'opció Fòrum. En aquesta pàgina ens demanarà quin nom li volem donar al fòrum i l'opció d'afegir-hi una petita descripció. Un cop fet això, haurem de determinar quin tipus de fòrum volem crear. Per a realitzar un debat, les opcions que tenim són un fòrum d'estàndard d'ús general, en el qual podem crear debats sobre diferents temes de forma separada, o l'opció un simple debat, que ens permet crear un debat sobre un únic tema. Al final del vídeo us en mostrarem les dues opcions. Un cop haguem escollit el tipus de fòrum pel nostre debat, també podrem configurar si volem que els estudiants puguin adjuntar fitxers a les seves aportacions i quin ha de ser el tamany màxim d'aquest. Un cop haguem acabat, podrem desar els canvis. Com veiem, si hem escollit l'opció Fòrum estàndard d'ús general, podrem crear un tema per cada debat que voldrem generar. En canvi, en un fòrum simple de debat, com el que tenim ara en pantalla, hi veiem un sol fil amb un sol tema de debat.